Hola, anem a fer un petit vídeo per veure com adjuntar un treball. Val? Primer farem el treball. Obrirem el LibreOffice, anirem al Writer, no m'ho ha demanat, però si no, document del Writer, escriurem aquí el que sigui. Hola, estic tancada a casa de quarantena, us trobo a faltar, cuideu-vos i recordeu que tot anirà bé. Vale. Si fos un treball d'escola, doncs segurament ara jo us demanaria que canviéssiu lletres, números, que canviéssiu el format, val? Però això ja ho farem. De moment només això. Llavors, primer el guardo, recordem el disquet amb l'estrella, guardo el meu treball. En el meu cas el vaig a guardar a l'escritori. Aquí no és com a l'escola, els treballs no se'ns borren. Llavors, perquè la mestra identifiqui de qui és el treball, doncs poso el meu nom i puc dir de què va el treball. Doncs Elisabet, presentació, no? De l'inici de curs. I el guardo. I ara ja tinc aquest treball guardat a l'escritori. Ho puc tancar. Llavors he fet el treball que la mestra m'havia demanat i ara li he d'enviar. Tenim correu electrònic. La majoria tenim Gmail. Obro el meu Gmail. M'espero, el meu ordinador és lent, no passa res. I vaig a redactar. Vull redactar un email, un correu electrònic per enviar-li a la mestra amb el treball. Se m'obre aquest quadradet que vaig a fer gran amb les fletxetes, més que res perquè no tafanegeu que tinc al darrere, però podeu fer-ho amb el petit, no passa res. El primer, molt important, he de posar a qui envio aquest missatge. Pot ser que sigui per etarongers@gmail.com, o sigui, jo, o pot ser que sigui per la imma.tarongers@gmail.com, si no recordo malament. Pot ser que siguis algú altre que estiguis aprenent com funciona fer un adjunt, doncs per qui envies el teu correu electrònic. Assumpte, doncs el treball que sigui. Treball de presentació. Així, quan la mestra rebi l'email, sabrà de què es tracta. Estaria molt bé que dins el cos del missatge del correu escrivíssim alguna cosa. Hola, per començar és senzill, t'envio el treball de la setmana. Aquí podem explicar més o menys, si volem explicar com estem, si ens ha passat alguna cosa curiosa, si alguna cosa no ens ha sortit de cap manera, i un comiat senzill. Fins aviat, esperem, i signem. Important signar. Ui, no m'ha fet cas l'enter. Enter per tirar avall. I sobretot no em puc deixar d'adjuntar el meu treball. Com ho faig? Vaig en aquest imperdible que hi ha aquí baix. Clico aquí. Llavors ell m'obre, tinc aquí totes les opcions, m'ha obert directament l'escritori. Si no, clicaria sobre escritori perquè em sortís tot el que hi tinc. Tot això és el que tinc a l'escritori, no hi tinc massa cosa, no sé com estan els vostres. I aquí tinc el treball que vull adjuntar, que es diu Elisabet, presentació. El faig un doble clic i automàticament ja se m'ha posat aquí. I ara ja l'únic que he de fer és enviar. Ja he adjuntat, he escrit l'email i hem enviat el meu treball. Alguns he vist que teniu Hotmail. Altres correus no tinc, però sí que tinc un Hotmail. Llavors he obert el meu Hotmail i farem el mateix. Us ensenyo una mica com adjuntar un treball amb Hotmail. Si teniu Gmail, per vosaltres el vídeo s'acaba aquí, ja estaria. Si teniu Hotmail, perquè veieu una mica com funciona. Missatge nou
Llavors l'imperdible està aquí dalt, el d'adjuntar el treball. Però el procés és el mateix. Per A, doncs en aquest cas, Tarongers, és el meu nom, és el meu correu electrònic, Tarongers, no em tinc aquí, vaja, @gmail.com, escric l'adreça de la persona que li envio el treball. Poso títol, igual, treball de la setmana, o treball de presentació, el que vulgueu, i escric un petit correu. Hola, fins aviat, i Elisabet. No escric tant perquè ja ho he fet abans. Llavors, adjunto el treball. El clip està aquí dalt, clip per enganxar, per adjuntar. He d'anar a navega per aquest ordinador, perquè el treball el tinc guardat a l'ordinador. Navega per l'ordinador. El mateix, aniria a escritori i adjuntaria el treball fent un doble clic. Ja el tinc aquí posat, ja ho puc veure, doncs si ja he escrit, he posat aquí anava, puc enviar el treball. I ja està, i sortir del correu electrònic. Bé, espero que us hagi servit. Vinga, fins aviat.